En aquest ben dit parlarem de dos verbs de significat molt pròxim, però de comportament diferent. Seure i asseure. Tal com comentem en el vídeo de ben dit referit a assentar, en la parla col·loquial s'usa aquest darrer verb per a indicar prendre seient. És a dir, per a dir que el cos descansa sobre la part inferior i posterior del tronc. Es tracta d'un castellanisme que cal substituir per les formes genuïnes seure o asseure, segons el cas, sobretot en registres formals. En primer lloc, observem que seure i asseure es pronuncien amb E oberta. Es diu ella seu, de la mateixa manera que diem la seu, la catedral, que té la mateixa etimologia. Seure i asseure tenen un significat molt pròxim i es diferencien, sobretot, per comportament gramatical. Seure indica un estat. Tots estem cuinant i Marc ja seu a taula i no porta cap pronom ni cap complement. Marc seu. En canvi, asseure indica una acció. Prendre seient i porta, generalment, un pronom reflexiu. Ara, al segon plat, Laura s'asseu a taula. O bé, va seguit d'un complement, si fem que algú altre prenga seient. Pau, asseu la nena a la trona. Vam asseure el malalt al llit contra el capçal. Finalment, indicarem que el fet de seure com a mostra de protesta és una asseguda. Ben dit, seure vol dir estar en la posició en què el cos es fa descansar sobre el cul. I asseure's, o asseure algú, indica l'acció de prendre o fer prendre seient.